Bon dia de nou, ara són les 11 i 29 minuts del matí. Seguim aquí en directe al Primera Columna, Canal 21 d'Ebre. Volem acabar el programa avui parlant d'aquest llibre, el llibre sobre la mítica discoteca Contacto, que acaba de publicar una d'edicions i que han escrit o que han publicat Marina Pallàs i Quimo Panisello. Ja els tenim aquí al plató. Moltes gràcies, bon dia. Hola, molt bon dia. Molt bon dia. Benvinguts al programa una vegada més, perquè recordem que l'any passat ja vau estar aquí també per Sant Jordi, amb el llibre sobre el Antonio Roca, el retratista del rastre. Ara heu publicat aquest llibre sobre la Contacto i també ens acompanya Òscar Figueres, que és el fill del fundador de la discoteca. També moltes gràcies, bon dia, per acompanyar-nos. Expliqueu-me com sorgeix la idea de fer un llibre sobre la Contacto. La idea sorgeix que jo soc professor a l'Institut de l'Ebre i vaig descobrir que una alumna era la neta del fundador de la discoteca Contacto. L'alumna se diu Maria Figueres. I llavors vaig parlar amb ella i em va dir que son pare guardava molt, molt de material i que sabia tota la història i tot això. I llavors li vaig dir a l'alumna que m'aplanés una mica el camí per a poder parlar amb son pare i que, bueno, i a veure si podíem fer... Bueno, que l'objectiu era fer un llibre. Havíem tingut molt d'èxit en l'anterior, en Antonio Rocasit, havíem esgotat l'edició i volíem fer com una segona porta d'Antonio Roca, però com me va sortir la idea, com va sortir Maria, llavors vaig pensar, no, ostres, el Contacto, i ho tenim tot i tal, i llavors, gràcies a Maria, vaig contactar amb son pare, en Òscar Figueres, i mos van atendre superbé, mos van ensenyar que tenien un munt de material, al mateix moment sortia un superreportatge molt ben fet de A Prop Ebre, i allí ja vam veure també que hi havia molt de material. Com va rebre la idea, Òscar Figueres? Pues la veritat, Gustavo, és que me va fer des del primer moment, des del minut 1, que vaig estar també molt il·lusionat i em va fer molta gràcia poder tornar a recordar i tornar a reviure tots aquests moments. Llavors, clar, la discoteca com a usuaris viu d'una manera, però després viure-ho des de dins és completament diferent. Una vegada me van plasmar ells la idea, ho vaig veure genial i pensant que tindria molta acceptació i així ha sigut. De fet, és un lloc que quan algú recorda de la Contacto se recorda per anar a divertir-se, no? Per anar a passar-ho bé. Un lloc que era fàcil i saber que hauria de tindre molt bona sortida. I més pensant que, clar, és que estem ja retrocedint com a mínim 30 anys. Vull dir, parlem de coses de fa 40 anys cap endavant, perquè es va fundar. Se va fundar l'any 80, vull dir, imagina't tu quin munt de material podíem tindre. La discoteca es va fundar o va obrir portes amb una gran festa a l'any 80 i dura fins a l'any 93, si no m'equivoco, i crec que Mariana només tenia un any, per tant... Marina Pallàs, fent els càlculs. Dos. Tenia dos anys el 93. No va anar a la Contacto, però em sembla que Quimo tampoc. No. Ha sigut difícil fer un llibre, Marina, d'un lloc que no heu conegut de primera mà? Este era un dels reptes al principi. En quan Quimo m'ho va proposar, de seguida vaig pensar que seria un projecte molt interessant i si a més comptàvem amb tot el material gràfic, perquè encara que jo no hagués pogut anar a la Contacto, fins i tot les generacions més joves, persones de molta menys edat, n'hem sentit a parlar sempre i s'ha quedat una mica com un mite en la memòria col·lectiva de tothom. Llavors de seguida vaig pensar que era un llibre interessantíssim, encara que jo no hagués viscut aquella època. I a més els 80 estan molt de moda, també m'apetia molt participar en un projecte així. I al principi sí que vaig pensar que igual era una mica un repte o una dificultat haver de descriure un lloc on jo no havia estat mai o no podia fer memòria o, bueno, i al final ha sigut un procés més fàcil del que esperava perquè Òscar m'ho va descriure tot molt, molt, molt bé i a més comptava amb molt de material gràfic que jo podia veure vídeos, fins i tot veure els espais, no? Tots, la gent en moviment fins i tot, i aleshores el que he fet ha sigut basar-me molt en totes les descripcions, en pèls i senyals que em va fer Òscar per a que realment fos pràcticament com si ho hagués escrit ell, no? M'ha agradat molt la part escrita del llibre, evidentment, perquè és com un reportatge en què comences posant en context com era l'oci nocturn a les Terres de l'Ebre en aquella època.
Sí, hem intentat crear una mica un cert equilibri, que la part gràfica és molt important, però evidentment també havíem d'explicar en paraules pues, la història i el context. No? Jo sempre vaig concebre aquest llibre una mica com un reportatge llarg, com bé has dit, i té una estructura molt marcada, molt definida, l'estructura i el llenguatge és molt directe, és molt periodístic potser. I sí, fem una mica de context al principi de tot per a que tots ens situéssim, no? Per a explicar una mica que realment la Contacto quan obre és la primera discoteca de les Terres de l'Ebre i també és el moment d'una certa obertura, de que la gent per primera vegada comença a sortir, no? Pràcticament sortíem d'una dictadura o bueno, cadascú sortia només potser a les festes majors dels seus pobles, no ho sé molt bé, jo per edat potser no puc parlar sabent-ho tant, però sí que és veritat que ens interessava també, abans de començar a parlar d'ella, pues, a comentar els altres espais d'ocis que hi havia a la zona, no? Altres municipis, la Long Play d'Alcanar, no? La Xaló Plató, Alcanar Platja, altres pubs, a Roquetes la Poma també estava, bueno, també fer un esment per a que tots ens situéssim. Uh-huh. Jo voldria destacar també que la Contacto era més que una discoteca, era un complex sí. d'oci. Jo recordo que per a la meva primera comunió vaig demanar poder anar a la Contacto perquè hi havia espais per a xiquets també. Recordo que un amic meu havia anat a la Contacto després del convit de la comunió. Sí, sí, correcte. Era, bueno, allí hi havia quatre sales en quatre ambients diferents. Hi havia un restaurant, hi havia una pista de kàrtings, hi havia unes piscines, en tobogà, una espècie de parc aquàtic, hi havia un mini zoo, hi havia fins i tot una guarderia, pensant en que si alguna parella jove volia anar a la discoteca a ballar i a divertir-se, els donàvem el servei de guarderia i poder cuidar els seus fills. I de fet, sí que va començar l'any 80 sent només la sala principal i a poc a poc va anar ampliant. Bueno, vam estar allí en contínua ampliació, en contínues ampliacions sempre. Jo recordo el primer lloc on vaig veure un lletrero que posava burger a les Terres de l'Ebre va ser a la Contacto, no? Per exemple. Correcte. Jo, l'origen d'aquest tipus de lletra, en el burger i tal, no sé exactament com va vindre, però és possible que s'inspiressin a la millor en alguna visió que ja devia existir llavors del McDonald's o Burger King o això, però o sigui, era independent completament en aquestes cadenes, vull dir, no tenia res que veure, allò es portava com un restaurant normal, un restaurant que estava obert inclús les 24 hores aprofitant tot lo pas de la carretera, bueno, i després aprofitant la gent que estava a la discoteca lo pugui entrar al restaurant i pugui menjar algo o quan s'acabava la discoteca inclús, al final ja de les sessions lo pugui entrar allí i resopar una mica això. Sí. I una cosa que també m'ha fascinat com a periodista i que m'ha enamorat és el fet que tenia la seva pròpia emissora de ràdio. Exacte, hi havia l'emissora de ràdio que emetia als 90, és a dir, Radio Contacto, emissora municipal de Camarles, i després, a part d'això, tenia un magazín que es publicava tots els mesos en una estructura marcada, no? On hi havia una programació, on hi havia uns articles varis de temes d'actualitat, on hi havia inclús un apartat de receptes de cuina, jo estava supercomplert. Ha sigut una pena que no n'han pogut trobar cap físicament. De magazín d'estos ne tenia algun, però va ser impossible poder-lo trobar. Però era curiós. Inclús tota la manera de poder-nos comunicar. Avui en les xarxes arribes molt en seguida a tot arreu. Llavors, en aquella època, tot era manual. Vull dir, te recorries tots els pobles de la comarca en megafonia, apegant cartells. A tots els bars hi havia tríptics o cartells per a poder fer memòria de la festa que hi havia aquell fin de setmana i tot això se feia de tu a tu i tot en mà. I a més amb un disseny, i aquí et pregunto, Quimo, molt modern. I és que jo estic al·lucinant amb el logo de la Contacto i amb tot el merchandising que feien, no? Explica'm una miqueta com has fet el tractament de l'aspecte gràfic de tota aquesta època. L'aspecte gràfic, tal com deia Marina, als anys 80 està molt de moda, vull dir que també és el que me va també... Vaig pensar en apostar en aquest projecte. El material també, tots les llums de neon també actualment en grafisme també s'estan utilitzant i tot el Contacto estava plena, crec, de llums de neon a totes les seues seccions. També hi havia una sala de jocs arcade i també l'estètica de jocs arcade actualment també està molt de moda. Vull dir, són totes aquestes coses dels anys 80 que a més jo podia aprofitar
en això. I les portades, ens han fixat en portades de discos actuals. Per a fer la portada aquesta, jo em vaig fixar, vaig demanar l'ajuda d'un alumne, el qual després el vaig pagar, també va ser com una feina per a un dels meus alumnes. I llavors vam mirar portades actuals i llavors utilitzant el logo de la Contacto. Però sí, és un disseny que és del passat, dels 80s als 90s, però que sí, que actualment també se veu. M'he basat també, ho vaig dir a les diferents presentacions, que també m'hi vaig, perquè tenia el cap de fer-ho més clavat a una revista que seria la Super Pop. El que passa que d'allí no vaig voler fer-ho exactament, però sí que he agafat detalls molt bons dels maquetadors d'aquella època, també per donar-li una mica més de toc dels anys 80. La veritat és que és un llibre que entra per la vista, però també per l'oïda, perquè hi ha una llista de Spotify, no?, que ha seleccionat. Correcte, al final. Un dels discjòqueis de la discoteca, no? Amb un codi QR que podem escanejar i podem escoltar les cançons que sonaven a la discoteca. M'agradaria això comentar que gràcies a Cristóbal Sorribes, que és el discjòquei, no?, molt amic d'Òscar, bueno, és Marina la que parla en ell, i mos obri la llum de que podíem també parlar de la música. Que mos havíem deixat de banda la música. Sí, l'havíem deixat com estranyament, l'havíem deixat com en un segon pla, perquè estàvem tan entusiasmats en explicar les sales, en explicar les ampliacions de la discoteca, que al final diem, ostres, l'altre gran protagonista d'un llibre sobre una discoteca, a banda de la discoteca i a banda de les persones, no?, que també parlem amb testimonis i tal, és la música. Llavors, al final, doncs, això, parlant en Sorribes, sí, ens va detallar, ens va ficar exemples de música i podem explicar una mica què és el que sonava, no?, en aquella discoteca. És tan important, no?, parlar de la música que sonava a la Contacto. M'ho apuntàveu ara, no?, també m'ha agradat molt l'apartat en què parleu amb testimonis, gent, no només treballadors de la discoteca, sinó també els clients, no?, fins i tot les parelles que s'han arribat a conèixer a la discoteca, no? És potser el costat més entranyable d'aquest llibre, no? Ha sigut potser una de les parts més boniques a l'hora d'elaborar-ho, també poder parlar amb tota aquesta gent, que molts han sigut contactes d'Òscar, perquè clar, el bonic també d'aquest projecte ha sigut que la família ha estat sempre molt involucrada, per a ells ha sigut com la seva vida, la discoteca, aleshores també. Sí, sí. I aquesta part ha sigut bonica, sí. A més, tothom estava molt obert a explicar els seus records. Tothom a qui ha preguntat, antics treballadors o clients, tots han dit, què necessites? Claro, pregunta'm el que vulguis. Estaven sempre molt predisposats a explicar els seus records, perquè al final era la seva joventut i és el que deia Òscar, no?, que el bé que s'ho van passar allí. No sé si a partir de les diferents presentacions que heu fet aquests dies, a l'Aldea, aquí a Tortosa, després també a una Amposta, heu vist la rebuda que està tenint el llibre. Suposo que espereu que funcioni molt bé, no? Ja esteu veient que està funcionant molt bé. Sí, jo crec que ha sigut un èxit total. Serà un any Contacto, serà una primavera Contacto, perquè és que abarca directament en un espai de gent molt ampli, i després pues, tota la gent que no va conèixer la Contacto, com el que comentava Marina, i que n'ha sentit a parlar. Jo que enguany serà un estiu, una primavera Contacto total. Estem preparant un festival Contacto a Mythics Club, a Pla dels Catalans, per al 13 de maig, que també esperem poder tornar a reviure totes aquestes sensacions. Inclús serà en contacte directe amb la gent, perquè vindrà. Jo trobo que allí se trobaran gent que fa 30 anys que no s'han vist i coincidirem allí en aquell espai. Serà bonic. Sí. Això que us deia, no?, la bona rebuda que està tenint el llibre, molta gent que fins i tot està demanant és que hauria de tornar la Contacto. Ah, tant com això de tornar, no sé si hem tingut algun testimoni, però sí que hem tingut gent, no sé, per exemple, la presentació d'Amposta, clar, no és sol usuari, sinó, per exemple, la presentació d'Amposta ens van vindre dos nois des de Tarragona, que també estan com a recollint tota la informació, que estan molt interessats en tot el que són les discoteques de Tarragona, i que també li agrada molt el disseny de tenir un munt de llibres. Un tenia una col·lecció de 8.000 discs de vinils, l'altre una col·lecció de 5.000 vinils, i també li interessava. Vull dir que també aquest llibre, a banda de la gent que ha estat a la Contacto, és també per a la gent que li interessa, que tot el que és el disseny de la música i el disseny dels espais i els anys 80. I crec que esteu preparant un llibre d'una altra discoteca. Això es pot explicar ja?
Bueno, es, bueno, encara no li he preguntat si ho vol fer. No, això, diumenge estàvem parlant moltíssim, Òscar i Pere Vall de Pérez, que sembla que sé que és un dels socis de la discoteca Metro, i llavors li vaig proposar si volia fer, després, tenint el llibre així en mà, i ensenyar-li el que volíem nosaltres, el que buscàvem nosaltres, si tenia prou material i prou història, si volia entrar en el projecte, i vam dir que a l'estiu ja parlaríem. Que per cert, no ho hem dit, però el pròleg d'este llibre està escrit per la nostra companya Tere Vall de Pérez. Aprofitem per a fer-li una abraçada i sí, desitjar que es recupere pronte. Tere la Moderna. Que és la parella de Pérez. De Pere Vall de Pérez, sí. No, i gràcies, nosaltres, si vols explicar-ho tu, estàvem convençuts que el pròleg el tenia que fer una dona, disc-jockey... Sí, complia una mica, era dona, havia anat a la Contacto i al damunt era disc-jockey, no? O sigui, que quin millor perfil que este, no? Per a ser la prologuista. Molt bé. Doncs enhorabona pel llibre, Quimo, Marina i també Òscar Figueres, i gràcies per vindre avui a la primera columna, Canal 20 Obre, que vagi molt bé la dia de Sant Jordi. Estareu signant llibres de la Contacto, sí, no? Sí, en principi estarem signant a la biblioteca, A les 11, i després a la 1 estarem a Llibreria Viladric, però igualment pel matí anirem movent-nos pels diferents espais on hi ha els nostres llibres. Moltes gràcies i fins la propera, que vagi molt bé. Gràcies. Moltes gràcies. A tots vostres també moltes gràcies per la seva atenció. Nosaltres tornem dilluns, ja saben, aquí al Primera Columna. Molt bon dia, molta sort i salut.